En aquest vídeo veurem dos dels errors comuns que pot ser que estiguis cometent quan construeixes un sistema de politges compostes o polypast, com el sistema que tenim ara mateix aquí davant, i com pots solucionar aquests errors. Ara mateix estem partint de que ja has construït aquest mecanisme a través del tutorial de l'activitat que teníem proposada, on per cert tens enllaçat el seu tutorial en aquest vídeo. Però suposant que has seguit el tutorial pas a pas, pot ser que arribis a una situació on tens errors. Important destacar que has hagut d'arribar sí o sí a una situació on aquest pal d'aquí i aquest pal d'aquí no col·lisionen amb la corda. Això és el que diu el tutorial i, per tant, hem d'assegurar-nos que quan li diem col·lisiones, aquí estem en el grup B, aquest d'aquí també està a col·lisiones, grup B, i la resta de coses estan en el grup A. Les podríem comprovar totes. Tot està en el grup A. Tot això és el que ens diu el tutorial que ha de ser. Simplement aquí ho estem comprovant. La corda també en el grup A. A veure si ho trobem aquí. Grup A. Això d'aquí baix també en el grup A. La resta de coses, segons el tutorial, han d'estar en el grup A. I nosaltres hauríem seguit totes les instruccions, però pot ser que quan li donem el play ens passin coses com ara aquí sembla que funciona tot bé, però aquí se'ns ha liat la corda aquí dalt. Per què se'ns està liant la corda aquí dalt? Bé, perquè tenim un petit problema que hem de solventar. Anem a ficar el pause. Amb la barra espaiadora podem donar-li el pause. Tornem cap enrere, a una situació més tranquil·la. I des d'aquí, el que hauríem de fer és adonar-nos que si tornem cap endavant, el que ens estava passant és que la corda ens estava quedant per aquí dalt perquè estava interactuant amb aquesta barra de forma incorrecta. Aquesta barra ha de quedar sempre a segon pla perquè el nostre sistema funcioni bé. Això ho podem fer de dues maneres. Una és fent que aquesta corda passi més lluny d'aquesta zona d'aquí dalt. Aquí està molt a prop i a la mínima que aixequem una miqueta, toquen i interfereixen de forma que s'acaba destruint tot. I no volem això. El que volem és que aquesta corda ignori aquest pal. Aquest pal d'aquí, l'única funció que té és aguantar aquest altre pal d'aquí. Per tant, aquí què hem de fer? Doncs hem de fer clic secundari, col·lisiones i dir-li que és del grup B. Desmarquem-la i deixem el grup B. Ara la corda ignorarà aquest pal i, per tant, funcionarà tot molt millor. Anem a situar-nos en una vista adequada i ara sí que, si engeguem la simulació, veiem que això funciona sense problemes. Ok? Aquest és un dels errors. Anem a veure un dels altres errors. Un altre error en el que ens podríem trobar, aquest sistema, és equivalent al que teníem en el cas anterior i, de nou, tenim tot, com diu el tutorial, tenim col·lisiones grup B, col·lisiones grup B, la resta de coses en el grup A, les podríem comprovar totes, però no cal. Veiem que aquí la corda està prou lluny d'aquesta zona d'aquí dalt, encara que estigui en el grup A no hi haurà cap interferència. Sembla que estigui tot en ordre, però comprovem també aquí les col·lisions. En el grup A, tot en el grup A, excepte aquests punts que estan en el grup B. Com podem comprovar, tot el que ha d'estar en el grup A està en el grup A, el que ha d'estar en el grup B està en el grup B, però no obstant, si li donem el play, es trenca tot. Només cal esperar uns segons i veiem que es trenca tot i es lia molt per dalt. Anem cap enrere. Aquí hi ha un petit conflicte que inicialment no hauria de suposar un problema, però l'acaba suposant. I és aquesta zona d'aquí. Aquí tenim que un tros de corda interfereix amb un altre tros de corda i tots dos trossos de corda estan en el mateix grup A. Per tant, el sistema no sap massa què està passant aquí i peta la simulació. No és capaç d'entendre que hi ha una corda per davant i l'altra per darrere. Per tant, en aquest cas, solucionaríem el problema molt fàcilment eliminant la corda amb la tecla suprimir, una vegada seleccionada, i després seleccionar l'eina de cadena o corda, assegurar-nos que tenim una corda, i simplement construir-la de nou. Anem passant per un costat i per l'altre. I assegurant-nos que no toca en cap cas un tros de la corda amb un altre tros de la corda. I si ara iniciem la simulació, veiem que en general funciona bastant bé, no surt tot disparat, tot i que aquí queda una mica retorçat.
però en general funciona prou bé. Ok, aquests són els dos problemes més comuns en els que ens podem trobar quan estem construint politges i hem vist com solucionar-los. Espero que us serveixi i ens veiem en els pròxims vídeos. Ciao, ciao!